El Dia Universal de la Sardana, a Arenys de Munt es va fer una sardana gegant que envoltava els carrers propers a l'església. Unes 500 persones van participar en la rotllana gegant per ballar la sardana Arenys de Munt del compositor Ricard Viladesau durant l'audició ballada de sardanes amb la Cobla Baix Empordà dintre dels actes a la capital de la Sardana 2013. Josep Roca, president del comitè organitzador, va reconèixer que esperava que participés més gent a la rotllana i ho va atribuir al bon temps, a les ganes d'anar a la platja i al gran nombre de plecs que es feien al país coincidint amb aquesta jornada. Tot i així, fa un balanç positiu de l'acte. Hem aconseguit encerclar el carrer Borrell, el carrer Generalitat i la plaça de l'Església. Eren més de 500 persones, ja és una sardana molt gran. M'ha vingut gent que ha ballat al cantó de darrere, que han vingut ara i ens han felicitat perquè ho sentien bé, teníem els cotxes ben col·locats, amb la col·laboració de Ràdio Arenys de Munt, doncs, amb les ràdios dels cotxes l'han pogut sentir bé. Teníem un micro aquí a disposició perquè en Xavi repartís la sardana, vull dir que la gent n'han quedat contents de l'experiència perquè no l'havien de comptar, ja els hi comptaven, no l'havien de repartir perquè ja els hi repartien, l'han pogut ballar bé, hi ha hagut algun tros que diu que sí, que els braços els hi han crescut, però han acabat contents, doncs si la gent que l'ha ballada ha acabat contenta, nosaltres ens hem de sentir satisfets. Els organitzadors de la capital de la sardana es plantegen buscar una altra data que no coincideixi amb festes importants del món sardanista per intentar treure més balladors i fer una rotllana encara molt més gran.